El ple ha aprovat suspendre les llicències per construir, reformar, rehabilitar o fer enderrocs a la confluència dels carrers Sant Anastasi i Francesc Layret. L'objectiu d'aquesta mesura és avançar un pas més cap a la pacificació d'aquesta part del centre de la ciutat. A més d'aquesta qüestió, durant el ple també s'ha anunciat que s'està enllestint un pla de viabilitat per respondre a situacions d'urgència habitacional arran d'una nova moció de l'oposició per reclamar la reobertura de Can Bofí Vell. Molt bona tarda i connectarem en directe per conèixer més detalls sobre aquest ple. Abans repassem altres notícies del dia en els titulars. La PSU, que va guanyar les eleccions sindicals a l'Ajuntament de Badalona amb majoria el passat dijous, ha demanat reunir-se amb l'alcalde amb la voluntat de reorganitzar i fer funcionar el consistori. Qualifiquen de col·lapse la situació actual de l'Ajuntament. Per augmentar la vacunació contra la grip i la Covid, Salut posa en marxa una prova pilot al Barcelonès Nord, on s'està enviant un SMS als col·lectius vulnerables amb un dia i una hora per vacunar-se. I en esports, el Joventut fa aigües a València, on paga la inferioritat física i mental. Els verdinegres perden 21 pilotes i permeten que el seu rival estableixi el rècord de rebots ofensius amb 26. Comencem nova setmana informativa. La suspensió de llicències al voltant de la confluència als carrers Sant Anastasi i la plaça de la Vila i la situació de les persones sense sostre a la ciutat han estat dos dels punts que s'han tractat al ple d'aquesta tarda. La nostra companya Mar Martínez l'ha seguit des del Saló de Plens. Bona tarda, Mar. Explica'ns. Molt bon vespre, Laia. El tema de Can Bofí Vell ha sortit arran d'una moció presentada pel grup municipal de Guanyem que demana que la ciutat tingui un centre de pernoctació i un menjador social per a persones sense llar. Recordem que Can Bofí Vell, el centre de pernoctació que hi havia, es va tancar ara fa 5 mesos. L'oposició ha votat a favor, el govern ha votat en contra i l'oposició, a més, ha posat en relleu que l'hivern s'acosta, que el fred s'acosta i que no hi ha un pla per impedir que les persones que dormen al carrer hagin de tornar a fer-ho aquest hivern. El govern ha anunciat que abans que acabi l'any hi haurà un pla de viabilitat per donar resposta a situacions d'emergència habitacional, però en una intervenció demanant la paraula al ple, la plataforma d'entitats socials Badalona Acull ha dit que de res serveix un estudi de viabilitat quan el que requereixen ara són solucions immediates per les persones que dormen al carrer. Per altra banda, l'alcalde Xavier García Albiol s'ha compromès amb els veïns del barri del Progrés a reunir-se amb ells per poder veure el pla de millores per al barri que ha redactat una comissió de veïns d'aquesta zona de la ciutat. Una petició que els veïns li han fet de manera formal fa un temps, però a la qual l'alcalde no havia donat resposta fins ara i ara s'ha compromès. A més, ha dit que sempre que rep una petició formal de reunir-se amb entitats veïnals de la nostra ciutat, ho fa i que per això ho farà també ara, tot i que més tard del que els veïns voldrien. Aquestes han estat algunes de les mocions d'un ple on s'ha aprovat, amb l'abstenció del PSC, suspendre les llicències d'obres, reformes i enderroc en la zona del centre on hi ha la confluència dels carrers de Sant Anastasi i carrer Francesc Layret, en previsió al pla de reordenació i de pacificació d'aquesta zona de la ciutat. També s'ha aprovat modificar el pressupost municipal per destinar 390.000 euros a la reforma de les instal·lacions que la Guàrdia Urbana té a la seva seu, al turó d'en Carig entre els barris de Sistrells i la Salut. Són algunes de les qüestions d'aquest ple que està a punt d'acabar. En breu els regidors i també el públic començaran a desfilar per aquestes escales sobre les quals estem fent aquesta connexió i temes que desenvoluparem en els informatius d'aquesta casa, de Televisió de Badalona. Bon vespre.
Marc, moltes gràcies. De les mocions presentades, la que ha tingut més ressò a fora ha estat la de l'educació especial. Aquesta tarda, a la plaça de la Vila, el Sindicat de Mares en la Diversitat Funcional del Barcelonès Nord i el grup de suport de la Lola s'han mobilitzat per reclamar els drets fonamentals que mereixen les persones amb diversitat funcional. Creuen que les administracions no defensen els serveis públics ni les condicions de vida d'aquestes persones. També han volgut visibilitzar el cas de la Lola, una nena badalonina de 6 anys que encara no ha pogut començar les classes al centre on ha obtingut la plaça a Barcelona, perquè l'Ajuntament no li cobreix la ruta de transport, un fet que consideren que vulnera el dret bàsic a l'escolarització. Recordem que des del consistori argumenten que la nova escola queda fora de la ruta de transport establerta en el contracte. Aquests drets se'ls està tractant com a ciutadans de segona i ens estem fent càrrec les mares, germanes, tietes i la família. I bueno, el nostre temps, tant sigui de cures nostres o de cures de familiars o comunitàries i de feina, estem deixant de, bueno, de cobrar. La família som família, le damos los estímulos familiares, el cariño, el amor, pero las herramientas no somos profesionales. Lo que reivindico es basta ya, quiero el colegio para mi hija y el colegio en su ciudad. No tiene por qué irse cada día a Barcelona, porque somos de aquí. El ple, com dèiem, també ha tornat la petició d'activar un centre de pernoctació i un menjador social per persones sense llar. Abans del ple, tant el grup de suport a les persones sense sostre com antics usuaris de Can Bofill Vell s'han concentrat a la plaça de la Vila. A dia d'avui, la seva preocupació principal és aconseguir un sostre durant l'hivern, ja que, recorden, era a Can Bofill Vell on, en els darrers anys, l'Ajuntament oferia llits durant els mesos de més fred. Per la seva banda, el consistori assegura que prepara de cara al 2025 l'obertura d'un menjador social i d'un centre per estades curtes. Bastante prisa porque ya viene el frío y ahora pues no sabemos lo que vamos a hacer y qué va a ocurrir. Mal, porque no hay operación frío. Han cerrado Can Bofill, no hay ningún albergue social, ni ningún sitio, no han preparado ninguno y tenemos que prepararse en la calle. Siempre hace operación frío. Operación invierno. Y este año, pues no sé lo que van a hacer esta vez. La plataforma sindical unitària, guanyadora de les eleccions sindicals amb majoria a l'Ajuntament de Badalona, ha demanat reunir-se amb l'alcalde per reorganitzar i fer funcionar el consistori. Els representants sindicals asseguren que, després d'un any i mig de la victòria del Partit Popular, l'administració es troba en el que cataloguen com un col·lapse. La PSU va augmentar de 14 a 18 els seus representants fruit de les eleccions del passat dijous i l'endemà Magret va telefonar a García Albiol per a concretar una trobada, encara sense data. Així ho ha relatat el representant sindical als micròfons de Ràdio Ciutat de Badalona, on també ha denunciat que l'Ajuntament no funciona. De fet, ha avisat que des que el PP va tornar a l'alcaldia, el juny del 2023, no s'han resolt les problemàtiques principals, com la falta de personal, l'augment salarial o un canvi organitzatiu. Fins i tot s'han complicat més, ha dit. Per resoldre-les, Magret ha posat sobre la taula el paper del Departament de Recursos Humans, la clau de volta de la seva proposta. El primer que has d'organitzar i canviar, que ja li vam dir quan va arribar l'alcalde al començament de la legislatura, és recursos humans. Això és el cor de l'Ajuntament inicial, perquè és aquell que pot contractar més treballadors i més bons, i pot pujar els sous. Si tu no reestructures recursos humans, no funcionarà res. Recursos humans està exactament igual que estava fa un any i mig. Si molt m'apures, amb menys gent. El representant ha recordat les declaracions de García Albiol del passat maig, quan assegurava que hi ha funcionaris a l'Ajuntament que no es mereixen el sou que se'ls paga. Magret ha defensat que la majoria de plantilla treballa intensament, tot i que ha matisat que si algun treballador no segueix un ritme adequat, pot ser per la incapacitat, ha dit, de l'administració. En matèria sindical, el representant de la PSU s'ha mostrat amable cap a les altres organitzacions i ha volgut transmetre la voluntat de canviar el model que fins ara s'ha seguit a l'Ajuntament. El model que hi ha hagut és que hi havia dos pols de treballadors, els altres sindicats i nosaltres, i hi havia una lluita entre nosaltres d'una forma o altra. Val? Principalment perquè nosaltres no ens deixàvem participar, perquè no ens permetien a la mesa general de negociació arribar a acords. Jo crec que això s'ha de canviar. Jo crec que la realitat de les votacions és que la gent vol un canvi. Aquest nou model passarà per convocar assemblees de treballadors, un òrgan que, segons els càlculs de Magret, no es convoca des de fa més de 5 anys.
Continuem. L'oposició en bloc, el PSC, Esquerra, Comuns i Guanyem acusen el govern municipal de voler convertir aquesta casa Badalona Comunicació en un instrument de propaganda del PP. Carreguen contra el nou programa OpinaCat presentat per Carlos Fuentes i que s'ha estrenat aquesta mateixa tarda a la televisió local. Per la seva banda, el govern assegura que no hi ha cap interès partidista i que l'objectiu és arribar a més audiència. Els quatre grups de l'oposició lamenten que l'OpinaCat ocupi la franja horària del magazín local Badalona 360, que des d'aquest setembre s'estrena a les 9 del vespre. També qüestionen la participació de l'alcalde, Xavi García Albiol, en aquest espai, com ja ha anunciat el mateix presentador, Carlos Fuentes. I lamenten el pagament de 98.000 euros a la productora del nou programa en un context en què els treballadors de la casa estan demanant l'equiparació salarial amb d'altres mitjans de comunicació similars. El govern municipal assegura, per la seva banda, que no hi ha cap interès a partit, sinó una aposta per augmentar la visibilitat i varietat de la graella en un espai que aborda temes d'interès general amb diversitat d'opinions. Consideren sorprenent que l'oposició critiqui la inclusió d'un programa amb l'ambició d'arribar a més espectadors i recorden que en la seva anterior etapa a Televisió de Badalona aquest va ser un dels espais amb més audiència. En plana sanitària, Salut posa en marxa una prova pilot al Barcelonès Nord per augmentar la vacunació contra la grip i la Covid-19. En el marc de la campanya de vacunació estacional, Salut està enviant SMS als col·lectius vulnerables, indicant dia i hora per vacunar-se. Els punts de vacunació inclouen el Cap Doctor Robert de Badalona, el Cap Doctor Barraquer de Sant Adrià de Besòs i el Cap de Santa Coloma de Gramenet. Els missatges es destinen a persones d'entre 60 i 79 anys, malalts de risc de 12 a 59 anys, infants de 6 mesos a 5 anys i altres grups vulnerables. També es podran vacunar, sense cita prèvia, embarassades i col·lectius essencials com policies i bombers, preferentment de 4 a 7 de la tarda a partir del 14 d'octubre. Ens traslladem a Santa Coloma, on residents, familiars i treballadors de la residència de persones grans, Ramon Berenguer, ha tornat a manifestar-se per la falta de personal d'infermeria i les males condicions, afirmen, d'aquells que hi viuen. La principal queixa és la manca de personal sanitari. Tant infermeres com residents asseguren que no hi ha suficients treballadors per fer front a l'atenció que es mereixen totes les persones i tasques que s'han de fer. Algunes de les auxiliars d'infermeria presents a la mobilització asseguren que fa temps que el centre busca personal perquè s'incorpori, però que molts marxen a causa dels salaris baixos. Però per què ens preguntem per què falta infermeria? Falta infermeria perquè paguen molt poc i la gent que teníem aquí s'han anat al CAP o s'han anat a l'hospital perquè el preu, perquè la nòmina és molt més gran. Si portem anys buscant recursos humans, infermeria. Hem anat a l'escola d'infermeria i no hi ha infermeres. Vull dir, s'han fet unes promeses que portaran 3 infermeres, no sé d'on les trauran. L'ús de medicaments i la manca d'ells són també el punt de mira de les queixes. Els residents i familiars que han participat de la protesta afirmen que sovint no n'hi ha de suficients per tots els usuaris o fins i tot que s'haurien subministrat fàrmacs que no els corresponia. Pel que fa a l'inversió d'un 1,5 milió d'euros anunciada la setmana passada pel Departament de Benestar i Família, els familiars consideren que és insuficient i que arriba tard. Yo me quejo porque hace 2 meses me dio un bajón de azúcar y me quedé muerta. Y no había ni un enfermero. Y gracias a la Sonia, una trabajadora, que me puso hielo, me pegó, yo no volví en sí. Entonces le llamó Arca y le mandaron a la doctora, que no vino doctora tampoco. Le dijeron una indición que me tenía que poner. Me la pusieron y a mí a dos indiciones en toda la residencia. Y me pusieron una que no era mía, pero me dio la vida. Los familiares que estamos luchando por nuestra familia y los que no luchan, porque nadie viene a verlos por la razón que sea, yo no soy quien para juzgar, no van a llegar al semestre del año que viene. Eso ya te lo aseguro yo. Insuficiente total, totalmente insuficientes. Entonces, ya te digo, aquí hay alguien que no hace la faena bien. Aquesta és la segona mobilització que residents, familiars i treballadors fan en poc temps. Asseguren, però, que encara hi ha més queixes i problemes com la qualitat del menjar o la manca d'informació entre el centre i les famílies. Més temes, diàleg i convivència en la diversitat religiosa per consciència sobre la importància de tenir cura del medi ambient. Aquesta és la principal proposta plantejada al quart capvespre de les religions, organitzat aquest dissabte per la Taula de Diàleg Interreligiós de Badalona. La jornada centrada a fer front al canvi climàtic ha comptat amb la participació del meteoròleg badaloní Tomàs Molina.
Catòlics, protestants i musulmans han considerat que la humanitat s'ha apropiat del planeta Terra maltractant la natura. En un debat al monestir de Sant Jeroni de la Murtra, on s'hi han aplegat una cinquantena de persones, han posat en comú les seves respectives visions sobre el canvi climàtic. Després d'escoltar les diferents ponències, els assistents han constatat un greu problema pel que fa a la conservació del medi ambient. Assenyalen l'evolució que ha viscut la societat en les darreres dècades amb l'expansió de la tecnologia i l'ús del vehicle privat i defensen que cal replantejar la manera de viure actual. Per això, el manifest sorgit de la trobada fa una crida a tenir responsabilitat amb accions quotidianes, com reduir el consum d'aigua i d'energia i evitar el malbaratament alimentari. Formem part d'aquest món i que no podem malbaratar la realitat perquè és que ho hem rebut, ho hem de deixar. I no podem trinxar de manera com que després de nosaltres no vingui ningú, no. Després de nosaltres ha de venir molta gent i ha de poder viure amb dignitat i amb justícia i amb tot. Per tant, tot el que sigui prendre consciència de que som forasters, propietaris però temporals. La taula de diàleg interreligiós també es planteja organitzar una acció conjunta entre les diferents religions el 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient. Proposen netejar un espai públic com ara un carrer o la platja. I la processó de Nostra Senyora de Fàtima va desfilar ahir pels carrers de Sant Antoni de Llefià. De fet, les festes en honor a la Mare de Déu van començar dissabte amb una batucada, tallers infantils, una festa holi i actuacions. La patrona Llefià ha sortit pels carrers del voltant de la parròquia Sant Antoni de Pàdua a la plaça Azorín de Badalona. Una de les parades més emotives del recorregut ha estat quan ha parat davant d'una residència d'avis del carrer de la Pau, on nombrosos residents esperaven el pas de la Verge asseguts en cadires. La verdad es que ha sido un gran sacrificio porque hemos estado trabajando desde el mes de agosto para hacerlo y bueno, pues la respuesta de la gente, de Llefià. Y me quedaría con el segundo encuentro que hemos tenido en la calle de la Pau con nuestros ancianos. Es algo formidable, es algo que no tiene palabra. Davant d'un centenar d'espectadors, tant a peu de carrer com des dels balcons, les figures de Sant Josep, del Sagrat Cor de Jesús i de la Verge Fàtima han passejat pels carrers de Llefià. Enguany, la processó ha comptat amb l'acompanyament musical de la banda de cornetes i tambors Humilitat i Paciència de Mataró. Per primera vegada també s'hi ha sumat l'agrupació musical 15+1 de l'Hospitalet de Llobregat. Demà dimarts tornen les classes de pintura per a la gent gran de Badalona després de l'èxit de la convocatòria del primer semestre de l'any passat. Les sessions, que acabaran aquest juny, seran mensuals i es faran a la sala del celler de la Masia de Can Canyador des de les 10 del matí a la 1 del migdia. Aquesta temporada, l'artista plàstic badaloní Pedro Baus tornarà a donar suport als alumnes. Les inscripcions per a aquest programa s'han de fer a través del telèfon del Departament de Gent Gran de l'Ajuntament. El Joventut va tancar a València una setmana dolenta de resultats i sensacions, en ser escombrat de 24 punts de diferència. La penya torna a tenir dos desplaçaments aquesta setmana, un d'Eurocup a Polònia i a Saragossa en jornada ACB. Dani Miret es va trobar amb la sorpresa que quan marxava l'equip ante Tomic no hi va anar perquè la seva filla tenia un problema. A l'absència del líder se li va afegir la ja coneguda de Hanga amb un esquinç al turmell i això va deixar marmat els verdinegres. Però les dues baixes no justifiquen la contundent derrota a la Fonteta de Sant Lluís, que deixa la penya en 12a posició a l'ACB. Els verdinegres no van estar a l'alçada en cap moment i sempre van anar a remolc del conjunt de Pedro Martínez. Tres dades molt alarmants del maig van ser els 9 triples de 31 intents, les 21 pilotes perdudes, però sobretot els 26 rebots que li va robar el València de la cistella de la penya, que suposa el rècord històric del València a l'ACB. El tècnic Dani Miret va demanar més energia dels seus jugadors, tot i la inferioritat física de la penya respecte a València. Yo es la primera vez que lo veo. Hemos permitido 25 rebotes de ataque. Sí está bien la estadística porque, repito, me sigue sorprendiendo. La superioridad de València en el rebote se ha visto claramente, pero el 25 es un número muy importante. Y al final del partido, cuando hemos luchado y estábamos en un average algo más cercano, hemos otra vez perdido balones, perdido la concentración. Hay una diferencia grande entre lo que es la exigencia y lo que es el perfeccionismo.
El perfeccionismo es una mierda, así de claro lo digo, ¿no? Porque te hace ser un infeliz, ¿no? O sea, te hace ser un infeliz y entonces siempre estás pensando, pues, lo que tendríamos que haber hecho mejor, ¿no? Y tendríamos que haber sido, hostia, es que mira, hemos perdido balones o sea, la perfección no existe i el bàsquet és un juego d'errores. El Joventut, sense temps per lamentacions, marxa demà cap a Polònia, on jugarà contra el Trefel Sopot. Dimecres, el tercer partit de l'Eurocup i també el tercer partit seguit a domicili. D'altra banda, el Prat Joventut, el vinculat de la penya, va debutar amb victòria a Benicarló per 70-75, amb 19 punts del jove Jan Platiu i 11 de l'excapità de la penya, Albert Ventura. I la penya s'ha estrenat a la Lliga Femenina Endesa i com l'equip masculí amb una derrota a la pista del València Bàsquet per 81-68. L'equip, però, va mostrar una gran imatge i va competir de tu a tu als 40 minuts a la Fonteta contra l'actual campió de Lliga i de Supercopa. La pivot Koulibaly va fer un autèntic recital i va ser la més destacada amb 29 punts. En canvi, en futbol, el Llevant Badalona va aconseguir una victòria in extremis davant el Deportivo de la Coruña. Després de la derrota contra la Reial Societat, les badalonines buscaven tornar a una dinàmica positiva. Les locals van desaprofitar diverses situacions de gol a la primera part i la manca d'encert les va fer arribar al descans amb el marcador inicial. A partir del segon període, el conjunt gallec es va sentir més còmode, ja que el Llevant no va exercir tanta pressió i això va igualar més el maig. Pràcticament entrant en el temps afegit, la davantera Macarena Portales va fer embogir l'estadi municipal amb una diana que deixa el seu equip en el quart lloc de la classificació i les manté invictes a casa, on no han encaixat cap gol. Continuar sumant punts per aconseguir la permanència quan abans millor. Però bueno, crec que estem demostrant que el nostre joc ens porta a tenir un domini de tots els partits, però crec que l'objectiu és seguir créixer, o sigui, seguir amb aquest creixement d'equip que estem fent, amb aquesta intenció sobretot materialitzar almenys la meitat d'ocasions que generem per partit. Esta victòria nos ha dado un plus, porque al final venimos de una derrota, creo que necesitábamos ganar, y al final nosotros vamos partido a partido, creo que hay que ir al siguiente partido pensando en que debemos ser mejores, en seguir trabajando como lo estamos haciendo, y al final los resultados llegarán. I el Sígol va sumar 3 punts a casa contra el Riudoms en un enfrontament on les gavines van haver de treballar de valent per alçar-se amb la victòria. La primera part va finalitzar amb un 1-0 en el marcador gràcies a una diana de Núria Frochoso. El gol va donar confiança a les de Badalona, que van fer una bona segona part i van ampliar diferències amb un gol de Gemma Torres des de fora de l'àrea. Amb aquesta victòria, el Sígol se situa en el quart lloc de la classificació amb 10 punts a l'espera de la pròxima jornada en què les badalonines s'enfrontaran al conjunt valencià del Discobolo Torre, que encara no ha puntuat. Tres jornades que no coneix la victòria. Els escapulats van cedir per 3-1 al camp de l'Hospitalet. Una altra jornada més. La història es va repetir i de res va servir fer 65 minuts molt bons de futbol. Els escapulats van controlar el joc i van disposar d'ocasions clares per marcar. La Rosa va estavellar la pilota al travesser al primer temps. Una mica més tard, l'àrbitre va anul·lar un gol de Fasani per unes mans que només va veure l'auxiliar de línia. Els locals van saber esperar el seu moment i a la primera errada defensiva greu dels badalonins van marcar el primer gol del maig. A partir d'aquí, el desgavell del Badalona va ser molt gran, ja que en només 7 minuts de diferència el marcador ja reflectia un 3-0 a favor de l'Hospi. En els darrers 20 minuts, els de Jordi López van refer-se una mica de la desfeta i van retallar diferències mitjançant Pablo Ufano. Una derrota que va fer molt de mal i que deixa el conjunt escapulat a la part baixa de la classificació. Portat el partit allà on volíem, ells estaven molt incòmodes, el gol estava molt a prop i és veritat, i això és una circumstància que hem d'aprendre i hem de millorar, doncs que hem rebut en una situació incontrolada, que al final no, sense cap perill, que l'hem de millorar evidentment, i després ens desmuntem. A la pròxima jornada el Badalona rebrà el Mollerussa a l'estadi municipal. Serà diumenge a partir de les 12. Aquesta nit al Badalona 360 parla amb la PSU sobre els problemes que pateix l'Ajuntament de Badalona. Res més, nosaltres marxem. Gràcies per la confiança i fins demà. Bona nit.